Regional Express, procedent de Tortosa, destinació Barcelona, estació de França, dia 5. Regional Express, procedent de Tortosa, Barcelona, estació de França, dia 5. Amb parada a la Molla Parelló del Vell, la Pèpia de Mar, l'Ajuntament de Infant, Càceres, Vilaseca, Tarragona, Altafulla de Marí, Torredembarra, Sant Vicenç de Calders, Barcelona Sants, Barcelona Passeig